Aquí, a l'urbanització de Punta Prima, a Sant Lluís, s'ofereix la primera piscina privada que es pot llogar per hores a les illes. El cost va d'entre 29 a 54 euros l'hora, depenent del nombre de gent que hi vengui, i també d'extres com la barbacoa. A l'anunci s'hi especifica que s'hi pot escoltar música, que es pot portar alcohol i menjar, i també que s'hi poden fer festes. Seguint el model de l'anomenada economia col·laborativa, com Airbnb o Uber, la plataforma catalana Cocopool acaba d'aterrar a les illes després d'haver-se implantat a Barcelona i Madrid. Posa en contacte propietaris de piscines i banyistes, que a més signen un contracte que els cobreix en cas d'accident o danys materials. Pot dir d'entrada que el lloguer de piscines és diferent del que podria ser el lloguer turístic i la diferència és que Cocopool no es necessita una llicència turística bàsicament perquè no entrem en pernoctació. És a dir, a Cocopool es lloguen aquests espais exteriors amb piscina, domèstics, per hores. Segons els promotors, el perfil de qui la lloga és d'una persona d'entre 30 a 50 anys i principalment famílies. El preu mitjà per un grup de 10 persones és d'uns 40 euros l'hora i, a més, poden cobrar per extres com la barbacoa, parament o decoració.